Vam començar per la gran sinagoga. No havia comprat entrades perquè amb la cadira de rodes no calia fer cua. Es pagava l'entrada reduïda i l'acompanyant gratis. La resta, entrada normal. Un vigilant ens va fer entrar per una porta del darrere i abans d'arribar-hi vam haver d'esquivar algunes lloses. Però un cop a dins valia molt la pena. L'espai era espectacular. El següent destí era el Parlament de Budapest, on teníem la visita reservada amb Civitatis. De camí vam passar pel pont de les Cadenes i aquí va començar el festival. Voreres sense rampes, d'altres amb rampes impossibles, sots, terra irregular i de tant en tant algun tram perfecte. Un autèntic popurri. Fins a arribar al Parlament va ser més del mateix, però quan vam trepitjar la plaça Kossuth Lajos tot va canviar. Aquella zona era completament nova i davant nostre s'alçava el majestuós Parlament de Budapest. Aquí vam cometre un error, anar caminant amb 39 graus. Per mi va ser un suïcidi. No regulo bé la temperatura i amb prou feines suo, així que em va pujar la febre. No podia deixar de tenir set. Em va agafar ansietat i vaig entrar en bucle. Un desastre. I què va passar? Doncs que no vam poder fer la visita. No podia més. Vam decidir tornar un altre dia i anar a l'hotel per recuperar forces. Això sí, tornar amb transport públic va ser tota una aventura, que ja us explicaré més endavant. Després d'arribar a l'hotel i descansar una mica, vam tornar a sortir per gaudir de l'arquitectura i sopar. A vegades res surt com estava previst, però bé, què hi farem? Fins la pròxima, aventurers!